Però abans toca parlar de l'IF. En aquest espai intentem imaginar com seria la nostra vida si no existís la Unió Europea, agafant com a referència algun dels temes que hem tractat en el programa. Avui, per exemple, hem parlat de la depuradora de Ginestar, finançada en un 80% amb fons europeus. I també hem parlat del pacte dels alcaldes, al que s'han sumat una gran quantitat de municipis catalans per reduir les emissions de CO2. Doncs bé, si no existís la Unió Europea, la depuradora de Ginestar no estaria construïda, o com a mínim, no hi hauria la xifra de 350 depuradores a Catalunya i 140 més en camí, així com moltes altres infraestructures que han estat possibles gràcies a la solidaritat dels ciutadans d'altres estats de la Unió Europea. De la mateixa manera, el pacte dels alcaldes tampoc existiria. Així, els municipis compromesos amb la causa de reduir les emissions de CO2 serien molt menys i, a més, estarien descoordinats. A la pràctica, això significaria que la seva capacitat d'incidència seria ínfimament menor. En resum, si no existís la Unió Europea, l'aigua dels nostres rius i l'aire que respirem estarien més exposats encara a les negligències ambientals dels éssers humans. Ara sí, comentem la darrera possible resposta sobre quin és el riu més llarg de la Unió Europea. I és que l'últim candidat és el més conegut per nosaltres, el riu Tajo. Aquest, com hem esmentat abans, Com hem esmentat abans, el Tajo és el riu més llarg de la península Ibèrica i, malgrat travessar només dos estats de la Unió Europea, pot competir sense problemes en longitud amb els seus veïns continentals. La majoria del recorregut el fa per l'estat espanyol. Després, fa frontera amb Portugal al llarg de 47 quilòmetres i, finalment, desemboca a l'Atlàntic a les costes de Lisboa. Precisament, a la capital portuguesa passa per sota del pont Vasco da Gama, considerat el pont més llarg de la Unió Europea, sense puntualitzacions. Serà finalment el Tajo la resposta correcta que busquem o serà alguna de les anteriors que hem comentat? Perquè dins de cada comentari hi ha les dades per descobrir-ho. Al final del programa donem la resposta. Imagineu-vos aquesta situació. Us traslladeu a viure a un estat membre de la Unió Europea diferent del vostre, però un cop en el país de destí, una interpretació incorrecta dels vostres drets us impedeix treballar del vostre ofici, estudiar o crear una empresa. Si esteu ben informats, coneixeu els vostres drets i tot i així no podeu fer res al respecte, hi ha un lloc on acudir. Solvit, una xarxa de centres dedicats especialment a resoldre aquest tipus de problemes, amb el que podeu contactar, entre altres sistemes, a través de la seva pàgina web. Aquest home que s'està preparant per submergir-se i treballar a alta profunditat és Alfredo Losada. Va començar la seva carrera com a bussejador professional a l'estat espanyol el 1984. Després, va marxar durant més de 10 anys a treballar en el Mar del Nord i en els continents africà i americà. Finalment, va decidir tornar al seu país i mira d'establir-se a Alacant, però quan va voler posar en ordre el seu certificat de bussejador, va topar amb una burocràcia que no reconeixia la seva titulació per treballar. Aquest és el certificat obtingut en el Regne Unit després de superar un aprenentatge que el qualificava per treballar de bussejador d'alta profunditat en qualsevol país. Tot i així, la seva reclamació va passar d'un departament a un altre durant un any sense obtenir resposta. Al final, va descobrir Solvit gràcies a un amic i mitjançant la pàgina web del servei es va posar en contacte amb l'oficina de Solvit a l'estat espanyol. En menys de 3 mesos, Solvit va aconseguir que els drets d'Alfredo Losada fossin reconeguts. Les autoritats del País Valencià van reconèixer el diploma del Regne Unit i ara les seves competències li permeten treballar arreu d'Europa. L'exemple de Losada és un dels milers de casos resolts per Solvit des de la seva posada en funcionament. Els seus centres estan repartits arreu de la Unió Europea i a la seva pàgina web podem trobar exemples de casos resolts en diferents punts d'Europa. L'efectivitat és un dels seus punts a favor. El 80% dels casos acceptats per Solvit es resolen de manera satisfactòria. Els comedians anglesos Monty Python van realitzar fa anys una pel·lícula d'humor titulada La vida de Brian. En una escena d'aquest film, un líder revolucionari local pregunta als seus seguidors què ha fet l'imperi romà per ells i, de manera inesperada, els assistents comencen a enumerar tot d'aportacions dels romans a la seva societat. Doncs una internauta s'ha basat en aquesta divertida escena de la pel·lícula i ha fet una animació on un líder antieuropeu pregunta als ciutadans què ha fet la Unió Europea per ells. I la resposta és la següent.
Nos han desangrado los muy cabrones. Nos han quitado todo lo que teníamos. Y no solo a nosotros, sino a nuestros padres y a los padres de nuestros padres. Y a los padres de los padres de nuestros padres. Sí. Y a los padres de los padres de los padres de nuestros padres. Alejandro, desarrolle más el tema. Y a cambio, los romanos, ¿qué nos han dado? El acueducto. ¿Qué? El acueducto. Ah, sí, sí, eso sí nos lo han dado, eso es cierto, sí. Y el alcantarillado. Ah, sí, el alcantarillado. ¿Te acuerdas cómo olía antes la ciudad? Sí, de acuerdo. Reconozco que el acueducto y el alcantarillado nos los han dado los romanos. ¿Y las carreteras? Evidentemente, ah, sí, las carreteras. Eso no hay ni que mencionarlo, hombre. Pero aparte del alcantarillado, el acueducto y las carreteras... La irrigación, la sanidad, la enseñanza... Sí, sí, de acuerdo, de acuerdo. ¿Y el vino? ¡No, claro, el vino, por supuesto! Sí, eso sí que lo vamos a echar de menos si se van los romanos, Reg. Los baños públicos. ¿Y ahora se puede salir de noche sin peligro, Reg? Sí, saben cómo imponer la ley del orden. La verdad es que son los únicos que han sabido imponerla. Bueno, pero aparte del alcantarillado, la sanidad, la enseñanza, el vino, el orden público, la irrigación, las carreteras y los baños públicos, ¿qué han hecho los romanos por nosotros? Nos han dado la paz. ¿La paz? They've deceived us, the bastards. They've taken all the power away from us, and not just from us, from our children. And our children's children. And from our children's children's children, and from our... Yeah, we get the point. But what has Europe ever done for us? Cheap of flights. What? Cheap of flights. Oh, yeah, they gave us that. And consumer protection. Consumer protection. You remember how little protection we had in the past? All right. I'll grant you, cheaper flights and consumer protection are two things that Europe has done. And the single market. Yeah, obviously the single market. That goes without saying. But apart from them, cheaper flights, consumer protection and the single market. Environmental protection, student exchange programs. Protection of intellectual property. Regional funds. A single voice in world trade. Yeah, all right, fair enough. And no more borders within Europe. True. Yeah, that's something we'd really miss. Cheaper and better phone calls. And it's safer to eat the food we buy. All right. But apart from better consumer protection, better and cheaper phone calls, trade negotiations, regional funds, free movement, intellectual property and safer food, what has Europe ever done for us? Brought peace. What? Peace? Oh, shut up. És el moment de donar la resposta a la pregunta plantejada avui a Europa. La pregunta, quin és el riu més llarg de la Unió Europea? La resposta correcta és la segona. El Danubi és el riu més llarg de la Unió Europea amb diferència dels seus perseguidors, amb uns 2.860 quilòmetres de longitud. Més enrere, en segona posició, queda el Rin, amb uns 1.326 quilòmetres, ni la meitat dels que té el Danubi. Llavors ja trobem el Tajo i el Sena, respectivament, amb 1.008 i 776 quilòmetres. Dos rius que s'inclouen en la categoria de rius de més longitud d'Europa, encara que n'hi ha d'altres de longitud similar. Val a dir, però, que si bé el Danubi és el riu més llarg de la Unió Europea, quedaria relegat a la segona posició si la pregunta hagués tingut en compte la totalitat del continent europeu. I és que a Rússia trobem un riu, el Volga, amb una longitud de 3.000 i escaig quilòmetres, molts més dels que té el Danubi. Amb la lliçó apresa ens acomiadem, tornem la setmana vinent amb més informació i ganes d'explicar-vos què passa aquí a Europa. I si canvies la pantalla del televisor per la de l'ordinador, recorda que també ens pots veure a YouTube si busques Europa en el cercador. Fins la propera, europeus!